Bona tarda, amics i amigues de més. Estic molt content d'enviar-vos aquest vídeo una mica improvisat a petició del vostre coordinador nacional, del Josep Serra, bon amic. Escolteu, res, sé que heu de prendre una decisió que no és una decisió menor, que és una decisió transcendent a la història de més, de la vostra organització. Jo simplement us volia dir que crec que tinc prou elements per dir-vos que crec que aneu a prendre la decisió correcta. Us encoratjo que la prengueu amb tranquil·litat i amb convicció, i estic segur que el temps donarà la raó, diguem. Mireu, jo que, com vosaltres, vinc de la tradició federalista, que com vosaltres professo els meus principis i els meus ideals del socialisme democràtic, i que com vosaltres avui aposta per fer de Catalunya un estat independent. Jo, amb aquesta trajectòria, amb aquesta identitat, quan el president Puigdemont em va demanar que col·laborés en el projecte de Junts, li vaig dir que sí, per una raó molt senzilla. Jo crec que hi ha molta gent d'esquerres, independentista, com vosaltres, com jo, que creu que en aquesta fase en què ens trobem, la unitat electoral de l'independentisme és imprescindible. És imprescindible per dues coses. És imprescindible per resistir bé la repressió de l'Estat, per ser forts en aquesta resistència. I sobretot és imprescindible per tornar a l'ofensiva i per culminar el procés. Respecto a aquella gent que des de l'independentisme d'esquerres considera que aquesta unitat electoral no és necessària, però aquests que des de l'independentisme d'esquerres creuen que la unitat electoral no és necessària també han de respectar-nos. A aquells que creiem que aquesta unitat electoral de tot l'independentisme seria bona. I per tant, Junts és el lloc on hi cabem tots els independentistes, cadascú amb la seva tradició ideològica, no al marge de la seva tradició ideològica, sinó cadascú des de la seva tradició ideològica, sense que ningú hagi de renunciar a res. Junts no és el partit de l'independentisme de centre-dreta, això és una manera, jo diria, poc honesta d'intentar dir això, una manera poc honesta de fer política. I jo crec que Junts és un espai polític on avui hi cap tothom, des de la seva tradició, insisteixo. Igual que jo no els demano als independentistes que venen de la tradició liberal que deixin de ser-ho, ningú ens demana, aquests independentistes que formem part de la família socialista, que ens professem ideològicament socialistes, del socialisme democràtic, ningú ens demana que ho deixem de ser. Junts és el lloc on, insisteixo, tothom des de la seva tradició ideològica suma per culminar el procés, per fer la independència. Per això crec que la decisió de més és una decisió encertada, perquè anar en aquestes eleccions amb Junts és simplement confirmar aquesta aposta per la transversalitat. Per això, i acabo, li vaig explicar al president Puigdemont que si jo m'implicava en el projecte de Junts em volia concentrar sobretot en enfortir el que podríem dir l'esquerra, donar-li visibilitat. Amb aquest pas que heu fet no us trobareu sols, em teniu a mi, però encara tenim moltes altres persones i organitzacions que també formen part d'aquest univers de Junts, que també tenen aquest perfil clarament progressista, els companys d'Acció per la República, per exemple, que tindran també una diputada, l'Aurora Madaula, els companys de Constituents per la Ruptura, per exemple, que han fet un debat intern, fins ara anaven amb la CUP, i després d'un debat intern intens han decidit incorporar-se també a Junts. Per tant, són molts que des d'un perfil clarament d'esquerres, d'un perfil progressista, un perfil del socialisme democràtic, apostem per aquest espai polític transversal, on hi ha de cabre tothom sense renúncies, però que és imprescindible, insisteixo, perquè entenem que sense aquesta unitat electoral, i crec que els fets dels últims 3 anys ho demostren clarament, sense aquesta unitat electoral de l'independentisme ens costarà molt més culminar el procés, resistir la repressió i fer la república. Per tant, treballem des d'aquest esperit unitari, des d'aquest esperit transversal, i
Ja ho sabem, tot el nostre treball, tot el nostre sacrifici col·lectiu, personal, té un sentit, o fins i tot diria, només té un sentit si som capaços de continuar aquest combat i guanyar-lo, que ho podem fer. Una abraçada molt forta, salut i república.